Bon any nou a tothom. Bon any nou, Sílvia. Bon any nou, Andreu. Com estàs? Molt bé. Com ha començat el teu any? Doncs mira, crec que t'ho puc resumir en una frase. I és que crec que m'he fet gran. Em diràs que te'n vas anar a dormir després de les campanades. No! No, abans. Què? Em vaig a dormir abans de les campanades i no vaig menjar el raïm. De veritat? De veritat. De veritat, sí, sí. No m'havia passat mai. Doncs jo, aquest any ha sigut el primer any que m'he menjat els 12 grans de raïm. Molt bé. Però vull dir en el temps que s'ha de menjar. O sigui, sempre me'ls menjava, però ja anava tardíssim. Uh-huh. I aquest any ho he aconseguit perquè l'any passat me'n van faltar 3 de grans de raïm i vaig dir, no, aquest any ho he d'aconseguir, me'ls he de menjar tots. I ho vaig aconseguir, cosa que em va fer molt feliç. I després vam quedar amb els amics i vam estar fins les 5 de la matinada. Uau! Sí. Déu-n'hi-do. I a les 5 de la matinada encara estàvem així com... Però ja era hora d'anar a dormir. Déu-n'hi-do. Hosti, quina memòria recordar que l'any passat et van quedar 3 grans de raïm per menjar. Sí, és que l'any passat va ser molt èpic, perquè diuen que per cada gra que et menges és un mes de l'any, no? Llavors, si te'n falten... són els mesos de l'any que no tindràs bona sort, o sigui que alguna cosa anirà malament. I l'any passat es va complir, i va haver 3 mesos que van ser horribles, crec que els pitjors de la meva vida. I vaig dir, no, carai. Mai més! O sigui, jo me'ls foto tots! D'acord, ja d'això et volia ja parlar, sé, perquè... Ja sé que no té res a veure, no hi crec, però són coses. Jo això dels 12 mesos potser ho havia sentit, però no me'n recordava. L'altre dia un amic em va dir que serien 7 anys de mala sort i de mal sexe. Hòstia, què diu? Entre poc i massa, no? 7 anys, imagina't. Però això em porta a un tema que no serà el tema del dia d'avui, però jo et volia preguntar si tu ets supersticiosa. No? Perquè pensa que m'ha caigut el saler moltes vegades i si s'acumulés totes les vegades que m'ha caigut amb mala sort, no aixecaria cap. Llavors, no. Que et caigui el saler. Llavors, quina és la maleducció? Jo què sé, diuen que si et cau no sé quants anys de mala sort, o si se't trenca un mirall, no? A mi se m'han trencat molts miralls. Vull dir, res. No hi creguis, Andreu. No, jo no hi crec. Vull dir, la veritat, vaig anar a dormir a 11:15, però és que estava tan cansat, ja havia sopat, i vaig pensar, ara m'he d'esperar 1 hora i mitja per menjar el raïm. Digne. Per favor, Andreu. No. També és veritat que aquest any, en lloc de fer-ho amb altra gent, ho vam fer aquí a casa, saps? En pla íntim, privat, molt més tranquil, i llavors, clar, vull dir... I tan tranquil que et vas a dormir. Molt bé. Sí. I ben feliç, eh? O sigui, perquè segur, tu... Segur. No saps? O sigui, per mi no hi ha res més trist, entre cometes, que començar l'any amb la ressaca de no haver dormit o ressaca d'haver begut potser una copa de més. No ho suporto, o sigui, a mi m'agrada despertar, començar l'any llevant-me, no cal llevar-se d'hora, però llevant-me bé, no? Amb la sensació d'haver descansat. Yeah. Jo l'1 em vaig llevar a les 9 del matí, Jo també, mira. Però clar, teníem l'energia segur molt diferent. Caram. Molt bé, fantàstic. Doncs comencem l'any... Com que no som supersticiosos, podem dir que el comencem bé tots dos. Sí. I bé, comencem amb l'episodi número 100. Uau, Andreu! Que jo supersticiós no ho soc, però sí que sóc una mica allò que diuen toc i m'agraden les coses com quan estan arrodonides, no? I començar l'any amb l'episodi 100, a mi, o sigui, és com escoltar música, és plaente. És una cosa que... De fet, això no sé si els nostres oients ho van notar, però vam publicar un episodi més al mes de novembre per tal que quadressin els números i que el primer de l'any fos el 100. I des d'aquí, una abraçada molt forta al Joan i la paciència que té en editar cada un dels nostres episodis del podcast. Sí, una abraçada, Joan. Des d'aquí ho fas molt bé. Bé, doncs això, aquest és l'episodi número 100 i, per tant...
hem arribat a un punt en què podem fer una mica de retrospectiva, no?, i mirar una mica la història d'aquest podcast que ja gairebé ha fet 3 anys. 3 anys? Ja fa que xerrem, Andreu. Clar, és que pensa que vam començar el tràiler, el vam llançar al febrer del 2021 i el primer episodi al març, l'11 de març del 21. Per tant, aviat farà 3 anys. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Doncs això. Per tant, en l'episodi d'avui farem d'una banda una mica de retrospectiva, de mirada enrere per repassar doncs, el que hem fet, no? I algunes dades, a part d'aquesta dels 100 episodis, algunes dades més, però també posarem la mirada cap endavant, no? I a veure què podem avançar o què esperem que passi al llarg d'aquest any 2024. Molt bé, fantàstic. Però abans de tot això, hem de fer un recordatori. I és que aviat, ben aviat, el dia 8 de gener, comencen els cursos de l'Escola DigiCatalan. Què vol dir això? Doncs que us heu d'apuntar abans del dia 8 de gener per assistir a les classes en grup reduïts. En aquestes classes hi trobareu tots els nivells, hi ha A1, A2, B1, B2, C1, C2... Així que si voleu aprendre català amb nosaltres, el que heu de fer és apuntar-vos en un d'aquests grups de classes. Exacte, i són cursos de 24 classes en total, durant un trimestre, i si voleu reservar la vostra plaça, feu-ho a través de l'enllaç classes.easycatalan.org. El preu de les classes és de 15 euros l'hora, i quan us inscriviu en la pàgina web que acaba de dir l'Andreu, teniu dues possibilitats de pagament. Per una banda, podeu pagar les classes, les 24 classes de cop, o si voleu, les podeu pagar en 3 mesos. Cada mes pagueu la quantitat de classes que feu. Exactament. Per tant, afanyeu-vos perquè els cursos comencen ja. Tema del dia. Bé, doncs això, Sílvia. Primer començarem mirant enrere i repassant algunes dades que ens ha donat Spotify, perquè tothom ha parlat d'aquests Wrapped, que en diuen, no? Per què dir Wrapped? Com pots dir simplement resum? No ho sé. Ah, un però... resum! Mare meva. Sí, aquest resum de dades significatives sobre els podcasts o sobre el consum que fa la gent de Spotify, no? Sigui de podcast o sigui de música. Molt bé. Per tant, jo he recollit algunes d'aquestes dades. La primera és que el 76% dels nostres oients ens han descobert al llarg del 2023. Però això és moltíssim! Això és moltíssim. Clar, hem dit que vam començar al febrer del 2021. Clar. Per tant, això vol dir que aquest 2023... any hem pujat molt els números. Exacte. Ens ha conegut molta gent. Uau, molt bé. Fantàstic. Benvinguts a tots. Benvinguts. La segona dada és en relació amb els països on tenim més oients. Ah. En primer lloc, tenim l'estat espanyol, no? Perquè aquí hi ha moltes persones que han vingut a Catalunya o la resta de territoris de parla catalana, però també hi ha gent que escolta el podcast des d'Astúries, des de Madrid, des de, no sé, des d'altres llocs, no? He dit Astúries perquè tenim el Sergio, per exemple, que és un membre de la comunitat que participa en les xerrades i doncs ens informa de la situació climàtica a Astúries, per exemple, no? En les últimes xerrades hem parlat d'això, també d'altres coses. Tenim com si tinguéssim un corresponsal a Astúries, sí. No? Molt bé. Sí. Després, bé, perdó, una puntualització. Això és la majoria dels nous oients. És a dir, la majoria dels nous oients ens escolten des de l'estat espanyol, en segon lloc des del Brasil, en tercer lloc des de Xile. Ah, mira. Després ve Itàlia i en cinquè lloc Mèxic. Molt bé. Per tant, moltes salutacions a tots els nostres oients. Molt obrigado als brasileños, gràcies mille als italians i moltes gràcies a la resta d'espanyols, xilens i mexicans. Fantàstic. Molt bé. La següent dada és sobre la puntuació que ens donen els oients. Ai, a veure quina nota ens posen, Andreu. Del 0 al 5, quina creus que tenim? No sé, direm un 4. D'acord, està força bé. Doncs tenim un 4,9. Ui, però si gairebé és un 5. Has vist? La perfecció, ja ho diuen, que és inassolible. Per tant, amb un 4,9 podem estar més que satisfets. Molt, per favor. Ens tenen en molt bona consideració, eh? A tot això, si encara no heu donat la vostra valoració o no heu puntuat el podcast, sigui a Spotify o en una altra plataforma, potser ara és un bon moment. Molt bé, i
finalment, l'última dada que tenim del Wrapped de Spotify de l'any 2023 és que el nostre podcast es troba entre els 10 podcasts més escoltats de 8.177 persones. Això no ho he entès. O sigui, no entenc la dada. D'acord, o sigui, hi ha 8.177 persones, sí, que tenen el podcast d'Easy Catalan, sí, entre els seus 10 podcasts més escoltats. Mare de Déu! Ara sí que ho he entès. Ara sí? Sí. Però sí que en segueix gent, no? Uh-huh. D'aquestes 8.177 persones, 6.000 tenen el podcast en el top 5. Per favor. I 2.140 persones tenen el podcast d'Easy Catalan com a podcast més escoltat. Uau! Això és una barbaritat, no? Moltíssimes gràcies a tots els que ens escolteu. Clar, això només és Spotify. No sé, és a dir, ara seria difícil fer el còmput total comptant totes les plataformes i les aplicacions, no? Però, bé... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Moltes gràcies per la confiança, però també per la paciència. Hosti. Vull dir... Ja t'ho juro, jo no m'escoltaria a mi mateix tant... Fotem unes turres aquí, que Déu-n'hi-do, eh? Has vist? Molt bé, molt bé. I, per tant, ara jo volia complementar aquest resum amb algunes dades més que jo he recopilat, no són gaires. La primera és aquesta que hem comentat, que vam començar al febrer del 21 i ja som als començaments del 24, per tant, gairebé 3 anys d'història. Un aplaudiment. Ué. Per a tots els implicats. Segona dada, sabries dir quantes hores de gravació hem fet fins ara? No ho sé, no ho sé, però una barbaritat, segur. A veure, portem 100 episodis i cada episodi dura aproximadament 30 minuts. 30 minuts, una mica menys, una mica menys. Va, diré... Dos... No sé. No sé què dir-te, eh? Càlcul ràpid. El primer que et vingui a la ment. 3.000. Bé, són 47 hores. 47 hores? Això no lliga? Clar, sí. Pensa, si són 100 episodis i cada episodi dura mitja hora, una mica menys... No podem tenir 100 hores. En tenim la meitat, una mica menys. Ah, collons, que ara pensava... Val, ara pensava en sí. Sí. Fatal. Matemàtiques i jo... Cap problema. Vas dormir poc per Cap d'Any, encara t'estàs recuperant. No t'ho tindrem en compte. D'acord. Direm que és per això, d'acord? D'acord. Mira si som bona gent que no estem repetint aquesta part del podcast, eh? Bé. A mi m'és igual, ja, com em deixeu. Sí. Estem en confiança, estem aquí en petit comitè. Només ens escolten 8.000 persones. Ja es diu que la confiança, de vegades. En fi, continuem. D'acord. Totes aquestes 47 hores de gravació, clar, tenen la corresponent transcripció. Que és una... Sabries dir quantes pàgines de transcripció tenim en total? No sé. Ni idea. Una pista. Són força més que 47. Força més. Doncs 200. Bastantes més. 2.000. Ara no tant. En tenim 1.135 pàgines de transcripció. O sigui, hem escrit un llibre, o dos, o tres. També és veritat que, clar, és una transcripció a mode de diàleg, per tant... és una línia, sí. No? A vegades són línies molt breus, però sí, sí, 1.135 pàgines, que traduïdes en paraules són 460.000 paraules. Això potser costa fer-se a la idea de quantes paraules són, però, diguéssim, en l'àmbit de la traducció, normalment diem que un traductor professional fa unes 3.000 paraules al dia. Ah, molt bé. Tradueix unes 3.000 aproximadament, tot depèn del text, de la combinació d'idiomes i molts factors, no? Però podríem dir que unes 3.000. Doncs per traduir tota la transcripció del nostre podcast necessitaríem 153 dies. Buf! Un traductor professional. Per favor. D'acord. 153 jornades laborals. Mm-hmm. Bo, impressionant. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Molt bé. I, per acabar, dues dades més. Una, en el total... d'aquests 3 anys, hem rebut més de 40 àudios. Hem escoltat més de 40 àudios dels nostres oients. Déu-n'hi-do.
Déu-n'hi-do. Renoi. Sí que n'hem fet de coses. Has vist? I en l'últim any hem fet més de 12 entrevistes. Clar. Entre les quals les dels professors de l'escola d'Easy Catalan, són la Valentina, el Vial i la René, però també d'altres membres de l'equip, com el Matthew o el Riz, d'altres projectes, com la GES de Llengua Ferits, o de gent d'altres zones catalanoparlants, com ara el Mauri de l'Alguer. Ai, sí. No sé si te'n venen més a la ment d'entrevistes que hem fet. No. Bé, però n'hem fet més de 12, no? També comptant les entrevistes que vam fer als participants de l'escola d'estiu d'Easy Catalan, no? Aquelles dues entrevistes a Randy i la Hannah que vam fer en el Palau, o sigui, dins del Palau de la Allò música. Allò va ser impressionant. Allò va ser espectacular. Impressionant. Va ser un dels highlights d'aquest any. Els moments estel·lars. Doncs aquestes són algunes de les dades, no? Aquestes podríem parlar de moltes més coses que hem fet, també dels vídeos, perquè clar, no ho hem dit, però vam duplicar la freqüència de publicació dels vídeos a YouTube, que es diu aviat. És moltíssima feina, eh? Per tant, ja veieu que aquest any ha sigut molt productiu, però ara volem parlar del 2024, no? A veure, Sílvia, què podem avançar d'aquest any? Què sabem? O què volem fer aquest any? A veure, hi ha algunes coses que són segures, o sigui que la nostra intenció és aquesta i és que en aquest nou any volem continuar fent 4 vídeos i 4 episodis del podcast cada mes. I això intentarem fer-ho així fins que acabi l'any. Però podria ser també, no sé si t'agradaria, Andreu, que algun dia féssim, per exemple, algun episodi del podcast en directe. Home, i tant. Això seria xulíssim. Mira, ens ho podem marcar com a objectiu de l'any 2024. Fer com a mínim un episodi en directe en públic, no? Sí. També, en directe, també es podria fer pel canal de YouTube que tenim del podcast, que és Easy Catalan Podcast, que allà hi podeu trobar tots els episodis del podcast i també potser seria una forma de que la gent conegués que hi ha aquest canal de YouTube, que hi poden trobar els episodis i, no sé, potser seria una idea també. I tant, sí, sí. De retransmetre també si un dia ho vols fer en directe en algun lloc. I tant. Molt bé. Què més? També relacionat amb els vídeos que es publiquen cada mes, com he dit abans que hi ha 4 vídeos al mes, doncs també fer alguns directes, que això també ho fem els altres anys, doncs fer alguns directes també en el canal de YouTube d'Easy Catalan. I fer més cajuts, no? Sí, a veure què sortirà. Una vegada havíem parlat també de la idea de fer directes per explicar dubtes lingüístics. També pot ser que sigui una cosa que es pugui fer aquest any. És una bona idea, sí. Llavors, una altra cosa segura que sí que farem és que sortirà un nou curs d'autoaprenentatge. Com sabeu, el 2023 vam publicar el nostre primer curs d'autoaprenentatge de nivell bàsic, que seria per assolir el nivell A1 de català. Doncs ja ens hem posat a treballar en el següent curs, en el del nivell A2, i en algun moment d'aquest any 2024 sortirà aquest segon curs d'autoaprenentatge. Exacte. Si us interessa fer el primer curs, no? El curs de nivell A1, que és per a totes aquestes persones que comencen o que volen repassar la base de català, recordeu que l'enllaç és courses.easycatalan.org, d'acord? I bé, i quan surti el curs següent, doncs també estarà disponible en línia. Exacte. Llavors, aquest any 2023 hem començat a fer les classes particulars i els grups reduïts, com hem comentat al principi de tot aquest episodi. La idea és continuar oferint aquesta possibilitat a tots els nostres oients al llarg del 2024. Molt bé. Què me'n dius de l'escola d'estiu? Creus que la repetirem aquest any? L'experiència que vam tenir l'any passat va ser fantàstica i això significa que sí, que aquest any tornarem a fer un campus d'estiu. Encara no sabem del cert quan serà, però la nostra intenció és fer-ho a finals de juliol, així que comenceu-vos a guardar la data. Tots aquells que vulgueu tornar a participar o vulgueu venir per primera vegada en el campus d'estiu que organitzarem, potser si hi hagués algun contratemps o alguna cosa imprevista no es podria realitzar, però la nostra intenció és que sí, que el fem. Exacte. Podem dir que ara ja tenim una experiència, no? Aquella primera escola d'estiu va ser un aprenentatge en molts sentits
I, per tant, doncs, tenim una base per fer una escola d'estiu encara millor el 2024 i treballarem perquè sigui possible. A veure si ens en sortim. Què més? També hem de parlar de viatges, no? Ui, tant. L'any passat, no sé si us en recordeu, ens en vam anar a Mallorca i vam gravar uns quants vídeos allà. I aquest any, doncs, no sé encara on anirem, però hi hem planejat un primer viatge curt per anar a les Terres de l'Ebre i segur que anirem a algun altre lloc. Les Terres de l'Ebre, per qui no les conegui, ens hem de situar, ens hem d'imaginar Catalunya i al sud de tot, a la punta inferior, hi ha un delta, no?, que és el delta de l'Ebre. Doncs aquell és un territori molt, molt bonic i molt interessant de visitar-lo. Vam gravar ja un vídeo a Tortosa, concretament. Crec que va ser el quart o el cinquè vídeo que vam publicar. Sí. Va sobre les aficions, així que si voleu veure Tortosa o una mica del Delta, que també el vam gravar i el vam publicar en aquest vídeo, ho podeu trobar allà. Exacte. Una altra cosa que segur que farem aquest any, 2024, és continuar amb la comunitat. Mm-hmm. Totes les persones que formen part d'aquesta comunitat saben que setmanalment es fan unes xerrades al Discord i aquestes xerrades continuaran durant aquest any. Exactament. N'hi ha diverses a la setmana. N'hi ha dilluns, dimarts, dimecres i dijous. I vés a saber si n'organitzarem més. A més, hi ha les xerrades presencials que organitzem de tant en tant quan podem i quan ens animem a Barcelona o a altres llocs, no? Per exemple, quan anem al Delta, doncs farem una convocatòria i si algú està de viatge per allà o viu a prop, doncs podrà venir i ens podrem conèixer en persona. I a més farem moltes altres coses. Quines? Quines coses? Com, per exemple, passar a la nova pàgina web dels exercicis. Portem més d'un any treballant en els exercicis interactius. Per passar tots aquests exercicis, que si sou membres de la comunitat els teniu en format PDF, i ara podreu accedir en aquest nou espai web on hi ha tots els exercicis interactius, les llistes de vocabulari i moltes altres sorpreses. Exacte. En aquesta nova plataforma, com ha dit la Sílvia, hi podreu trobar exercicis de tots els vídeos que hem fet fins ara, que no ho hem dit abans quan repassàvem les dades, però ja portem també molts vídeos fets. Sí, moltíssims. Més d'un centenar. Més d'un centenar, sí. Per tant, molts exercicis. Molts exercicis, explicacions de gramàtica, llistes de vocabulari... Vull dir, és un espai molt, molt xulo que quan el tinguem a punt també us l'ensenyarem. Exacte. I bé, no sé si ens deixem alguna cosa, si tens alguna cosa més en ment de què t'agradaria fer o què t'agradaria que passés durant aquest any. Potser el que m'agradaria que passés aquest any és anar més tranquils. Vull dir que no hi hagués tant estrès. Totalment d'acord. Planificar-ho tot amb molt més de temps, coordinar tot molt millor... Ja sé que tot és impossible, el que estic dient, però per desitjar no es perd res. Sí, crec que el 2023 vam fer un salt pel que fa a la quantitat, no? I potser ara el 2024 estaria bé poder fer un salt qualitatiu, potser més aviat, no? Sí. Per tant, sí, fer-ho amb més calma i millor. Molt bé. Fantàstic. Doncs potser ja hauríem d'anar acabant aquest episodi, no sense abans recordar que, així com hem rebut fins a 40 àudios al llarg d'aquests 3 anys, volem continuar coneixent-vos, no?, als oients, a l'audiència. Per tant, us convidem a enviar-nos més missatges. Però un altre objectiu, que de fet acabo de recordar, és que m'agradaria, o sigui, aquest 2024 vull passar-m'ho molt bé, vull riure molt més. I per tant, m'agradaria, a mi em faria gràcia, vaja, que ens enviéssiu àudios explicant anècdotes divertides, no? Estic pensant ara, per exemple, en el Jan, que el vam sentir en l'episodi anterior, en l'entrevista que vam fer a la René. El Jan l'altre dia a la comunitat va compartir una anècdota que va viure al lloc on treballa, que ens va semblar molt divertida, no? I bé, ara no l'explicaré per no allargar-me, però m'agradaria, doncs, a part de saber on viviu, des d'on ens escolteu, quan fa que apreneu el català i si us és útil o no el contingut que fem, saber una mica més de les vostres vides, no? O algunes, potser, anècdotes relacionades amb l'aprenentatge de català. Per tant, si encara no heu enviat cap missatge, aquest any
és el vostre moment, que segur que ara ja teniu un català millor que el de l'any passat i podreu fer-ho. Molt bé, doncs ja només ens queda fer els agraïments, com sempre. Agraïm a tota la gent que ens escolta, a tota la gent que ha arribat fins aquí en aquest moment de l'episodi, a tots els membres de la comunitat i a totes les persones que participen en les classes i grups reduïts. I als professors també de l'escola Dizzy Catalan per la bona feina que fan, així com a tots els futurs oients que començaran a escoltar-nos aquest any, que esperem que siguin molts. Moltes gràcies a tothom i que tingueu un molt bon any 2024. Adeu! Adeu!